Avui fem una vetllada de sensacions, diguéssim. És una nit d'un cúmul de sensacions que hem tingut nosaltres durant el llarg d'aquest any, a localitzar producte, al col·locar-lo a tenda, pensant en els nostres clients, vull dir, unes sensacions que ens agrada compartir-les, no? Idees Plagir, que és un espai gourmet on hi ha una selecció internacional de productes gastronòmics, des d'olis, sals, espècies, arrossos... Idees Plagir neix perquè, bé, els que ens coneixeu sabeu que ens agrada viatjar i viatjant es descobreixen coses i viatjant es descobreixen productes i aleshores quan descobreixes un producte que t'agrada, aquest producte el que vols és compartir-lo amb els amics i d'aquí va néixer la idea d'anar viatjant, trobant productes i que aquests productes els poguéssim recollir aquí en un petit racó d'aquesta esplèndida botiga. Les persones actuem en diversos àmbits, no? Llavors, jo trobo que està molt bé localitzar una sèrie a to i que el fil conductor et porti des d'un moble a un objecte, amb un gerro, amb una joia, amb un folar, amb un bolso i finalment amb el que forma part del consum habitual, no? Llavors, sapiguent que, tenint en compte que el públic d'aquest determinat projecte, que és Idees, té una determinada estètica assumida, el lògic és que localitzem diguéssim objectes i també olis i espècies i sals i sucres amb aquesta doble funció de qualitat i també d'estètica i de poètica. D'altra banda, també hi ha un tema molt interessant, que és el dels oficis singulars. O sigui, és un projecte que ha fet Artesania Catalunya, a la que recupera un patrimoni d'oficis de diferents zones de Catalunya amb un concepte de modernitat. O sigui que dissenyadors s'incorporen als tallers dels oficis i treuen producte contemporani, però amb la tecnologia i amb l'especialitat de cada territori. I a més, Pontevedra, com ens explica el seu treball, també tenim, de la manera més clara que vam notar, la xocolata és segurament la millor. El que ens queda per fer ho hem de fer entre els dos, amb la unitat. A mesura que ens anem fent grans, ens adonem de la quantitat de zones que no hem vist mai i que ja no podem conèixer. Tan desconeguda que mai no sabem amb què ens podem trobar en trencar una cantonada. De bona gana ens hi quedaríem, però no ens podem aturar ni allí ni enlloc. Coincidim de vegades durant un tram de la ruta amb altres persones. Amb algunes, evidentment timari, amb d'altres simplement les coneixem. Tota la vida vivim sols, però mai no deixem d'estar acompanyats. Entendre bé aquestes dues coses, aparentment contradictòries, em penso que és el que més pot propiciar la consciència que deia. I no solament això, sinó que és el que més ens pot ajudar a entendre, respectar i fins i tot estimar la ruta dels altres i el seu esforç i fer-la amb la màxima dignitat. Sé que el demà comença ara.